deixa quan se'n van a resonància de la desamortització. L'església original era més perfecta. L'església original arribava per els grans capítols d'ara, eren baules de creueria i la dicromia típica que fa fer les mudeces, roig i blanc. Això és el que veurem en els claustres i en la capella. Això sempre era la mateixa, l'estil de la planta.